Som l'alumnat de primer curs del cicle de grau mitjà d'operacions de laboratori i allí, justament al laboratori, és on passem gran part del nostre temps. Des de fa molts cursos ja, els laboratoris estan digitalitzats amb un projecte que connecta equipaments, materials i reactius al núvol amb Internet de les coses. Els de química industrial, a més, aprenen amb realitat virtual com funciona una planta química. A veure si els de laboratori ens ho tenen a punt pel curs vinent. Des del primer dia, estem en contacte amb una intel·ligència artificial. Des de la tutoria i amb una eina desenvolupada per l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial de CSIC que es diu Eduteams, ens fan grups de classe, que són sinèrgics i que estan basats en el test de personalitat. Vam haver de contestar unes quantes preguntes sobre el nostre perfil intel·lectual i les habilitats personals. Curiosament, en funció de les respostes, l'aplicatiu ens diu quin tipus d'alumnes serem i amb qui treballarem potencialment millor. De vegades l'encerta i de vegades no, ja que no té en compte el dia a dia a l'aula i al laboratori i que anem madurant i canviant al llarg del curs. Jo sóc protagonista. Diuen que els que som com jo són líders carismàtics i inspiradors capaços de fascinar els seus oients. Al principi pensava que no era així, però al llarg del curs he anat veient que sí. Qui sap? Hi ha famosos com Barack Obama i Daenerys Targaryen de Joc de Trons que també són protagonistes. Potser no són els meus models, però ser protagonista fa que treballi bé amb altres companys que no ho són. Queda clar que dos protagonistes junts no poden compartir un bon experiment sense intentar destacar l'un més que l'altre. A l'octubre ens van dir: coneixeu ChatGPT? No? Doncs avui aprendrem a fer bones preguntes. I veurem què ens respon una intel·ligència artificial. La meitat de la classe no sabia el què era. Alguns ho havien vist a TikTok. Primer, la veritat és que va ser tota una descoberta. Vam aprendre a connectar-lo a internet i també a posar-lo com una extensió més de Google. Googlejar ens donava 18.000 respostes i ChatGPT només una. Semblava que la cosa anava bé. Ens van ensenyar a formular bones preguntes cantant. Sí. Cantant amb la tècnica Pimpinela. Mai una cançó, de l'època dels nostres pares, havia estat tan útil. Però no ens hem quedat només amb el ChatGPT. N'hem après molts d'altres de xabots per a ordinador i per a mòbil. Ara sabem escriure articles. I tenir idees que ens inspiren per a fer treballs. Sabem que la intel·ligència artificial no escriu com nosaltres, però de vegades posar-se davant d'un paper o una pantalla en blanc costa molt. Ja no googlegem imatges, quan no en tenim, les creem des de zero amb el nostre estil propi. També podem pujar imatges pròpies i modificar-les. Fer vídeos amb la intel·ligència artificial i modificar sons o crear cançons també és una gran eina. Treballem molt la comunicació, de vegades ens costava força fer un bon vídeo. Ara podem preparar un guió, ens pot suggerir fotos i vídeos de la xarxa, canviar la veu, l'entonació o fer fins i tot musiqueta per als vídeos. També sabem fer resums de vídeos de YouTube i extreure les idees més importants del text. O tenir un xabot, al que pots preguntar i preparar qüestions tipus test a partir dels PDFs que ens dona el professorat. Una eina que ens va molt bé per estudiar el contingut més teòric. Vam veure, però, que el ChatGPT al laboratori no l'encertava massa. Hi va haver un dia que ens van deixar experimentar lliurement. Fèiem un projecte on es tocava prendre decisions i recomanar què fer en cas de vessament d'un producte químic. Tots vam anar directament a preguntar. I, apa! La resposta semblava senzilla i ràpida. Però al laboratori no tot és com sembla.
Els xavots ens va enganyar. B no ho va fer, ens va dir què fer en un entorn controlat en un tub, però no com actuar quan queia per terra. Tampoc com canviar la manera de treballar per una altra més segura. Havíem de neutralitzar un líquid amb un sòlid. I això no ho sabia fer. A nivell tècnic, cap intel·ligència artificial ens pot fer la feina, ja que no sent els sorolls dels equips del laboratori, no sent les olors de les reaccions químiques, ni pot actuar ràpidament com ho fem nosaltres. Des de la tutoria, hem pogut formar-nos en moltes eines, algunes útils per al nostre dia a dia com a estudiants, i unes altres que també poden ser divertides. Per què no? La intel·ligència artificial ha vingut per quedar-se i seguir creixent, amb nosaltres. A poc, sense pressa, l'hem anat introduint en el nostre dia a dia. Fins i tot, hem pogut estar en un congrés nacional parlant-ne o explicant a més de 150 centres de formació professional que els químics del Comte de Rius ens hem digitalitzat encara més, apropant-nos a la que serà la indústria 5.0.